Bé, seguint les 8:02, tornem a començar el ple. M'escolta bé? Àlex, m'escolta bé? Perfecte. Vale, el primer punt de l'ordre del dia és aprovació dels actes de les sessions anteriors. ¿Algún comentario a hacer? Molt bé, passem a la votació. Vots a favor? Per unanimitat, s'aproven els actes. El segon punt es dona, com és habitual, donar compte de la correspondència de l'Ajuntament, el discurs d'entrada i eixida. Els grups polítics teniu la documentació, la vau rebre. Un comentari al respecte. El segon punt és donar compte de les resolucions d'alcaldia. Els grups polítics també ho han rebut, desinforma. Una cosa. A nosaltres sí que ens agradaria comentar alguna cosa respecte a la resolució número 61/2016, en la que l'alcalde pense que sabeu a quina referir. És la resolució en la que l'alcalde dictava impossibilitats per realitzar el ple que s'hauria d'haver fet el passat divendres 27. Esta resolució ja confirma el que ja sabia. El Partit Socialista té un gran problema de comunicació amb l'oposició. No és capaç de dialogar o posar-se d'acord ni tan sols canviant el dia del ple. Preferís votar-se a tolerar un acord i així, en aquest mateix plenari, per unanimitat, van votar tots i al·lega una impossibilitat inexistent per a canviar el dia del ple. En la resolució que dicta, parla de que hi ha una impossibilitat de realitzar el ple, però no de quina és aquesta impossibilitat. Quina impossibilitat hi ha per a realitzar el ple quan tocava? El divendres 24. Segons l'alcalde, de forma extraoficial, la campanya electoral per a les eleccions generals. Eixa és la impossibilitat per a que es paralitze l'activitat política local. Miren vostès, la campanya electoral començava el dia 10. Aquí vos mostra el calendari. Començava el dia 10. Tots aquests dies que estan marcats en roig han hagut activitat parlamentària en les Corts. Incluït plens els dies 15 i 16 i comissions del 20 al 24. Però no són els diputats i diputades de les Corts, Mònica Oltra, Ximo Puig, Isabel Bonix, etc., els que paren la seva activitat per campanya electoral, sinó que som en Castelló els que ens reunim una vegada cada 2 mesos, els que parem de fer plens per impossibilitat. Una impossibilitat completament falsa, que, a més, s'enjunta amb el Ministeri d'Acte de campanya del PSOE que coincidia casualment en el dia que s'havia de realitzar el ple, el divendres dia 24. Parla de misteriós perquè no es va anunciar en cap lloc. Van fer la reserva davant de la Junta Electoral, una reserva pública, i no el van convocar públicament, sinó per carta de militància. No sé si el que pretenien era que no ens enteraren de que anaven a fer un acte electoral en aquell dia de campanya, que s'havia de realitzar el ple, o que poden actuar com uns tancats sense oblidar la gent, per a que pugui conèixer les seves idees, no sé, això és cosa seva. Bé, després de posar en coneixement tot això a la ciutadania, el Partit Socialista treu una nota de premsa. Jo, sincerament, pensava que anava a admetre el seu error i demanaria disculpes, inclús de mi. Però no, es reafirmen en tot, i que era impossible realitzar el ple, perquè estaven en campanya i utilitzaven frases com jo hauria pogut, jo hauria plegat a hora, o hauria pogut estar. Vostè, senyor Antonio, hauria pogut fer moltes coses, però no les va fer. I finalment, el que ha fet ha sigut canviar el ple i que avui, sense motiu, al·legant una impossibilitat inexistent, sense haver-ho parlat, acordat o consultat amb la resta. I dic jo, no hauria sigut més fàcil fer una reunió entre tots i dir, mira, voleu que canviem el dia del ple? Però no, vostès han preferit
actuar unilateralment, muntant tot el lío abans de dignar-se a parlar i dialogar. A més, s'atreveixen a dir que s'ha fet sempre. Esta barra basada que van contra la llei s'ha fet sempre, votar-se un acord del plenari. En teoria, aquesta va ser la legislatura del canvi i del diàleg, i no d'actuacions tradicionals i unilaterals. I tornant a la nota de premsa del Partit Socialista, sense tindre a cuento en la nota, s'agarra la llibertat de dir que jo era l'únic que estava en el recompte de les eleccions. És igual que pregunta a una persona com estàs, que el contesti està ètic. Encara estem intentant averiguar què té que veure això del recompte en el tema de canviar el pla de dia. No és el mateix incomplir un acord plenari i la responsabilitat que això comporta que anar a un recompte que és totalment voluntari. I a més, això que vostè ha dit és mentida. I que fàcil seria dialogar i que complicat se fan vostès. I això és tot. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, ja parlant de falsedat, si està dispost a difamar-me i a insultar-me, no cal que em digues senyor Antonio, pots dir-me Antonio perfecte. I se formula sobre en confiança, però si tu te sents més a gust, Pasqual, si et permets, te parle com una persona normal. Fas dues afirmacions, una que s'ha comès una il·legalitat i en aquesta part deixaré que qui sap més que nosaltres conteste en aquest aspecte. I l'altra que fa és, entenc jo, i potser és una dificultat de comprensió meva, entenc que us relaciones el trasllat del ple amb l'existència del míting? Pregunta. Entenc que vostè han complit un acord plenari. No, però això ja està aclarit i correspondrà a l'aspecte legal. Sí, la pregunta és... El motiu explica-lo vostè perquè en l'expedient, en la resolució, posa que és impossibilitat, però no especifica quina. Vale, la qüestió és que sense jo l'he donat explicació ni oficial ni estatutària, per estatutària vas dir que un acord tàcit de tota la vida en Castelló i en molts pobles, en la majoria, és que en campanya electoral no es fan plens. De totes maneres, retrasa els plens 12 dies. Així i tot, en el moment en què tu veus que passa això, tu preguntes per què, no me dius que estàs en contra. Estàs oficial, no. Jo, en les notes de premsa del Partit Socialista podem lliurement dir el que volem, evidentment. Perquè intentava fer-lo, tornar a preguntar per el tècnic del pla. Relaciones el canvi del ple en el municip del Partit Socialista, al que per cert convidem i convoquem a qui vulguem, no estem obligats a més, han decidit fer un acte militant simpatitzant i com l'hem fet mil vegades. La pregunta, te la torno a preguntar, perquè jo no ho tinc clar i serà una dificultat de comprensió. Relaciones llegar al ple en l'assistència del míting? jo el motiu exacte ho havia d'explicar-lo. No, ja l'he explicat, l'explico i ho he dit jo. Era una qüestió que n'hi ha una... El motiu és que tradicionalment en Castelló no està ple. La fórmula per la qual s'explica és lo de la impossibilitat. En tot cas, en ningún moment, abans de que això passe, de compromís i des del seu portaveu, jo no estic d'acord. Això no és cert. Des del primer moment va demostrar la meva disconformitat. Quan vam parlar extraoficialment, va demostrar la meva disconformitat i l'ànim estava davant. De totes maneres, és esperar que Montes a un tema. Em torna a reafirmar que sempre s'ha fet així en Castelló. No s'ha comès cap il·legalitat, és una acusació molt greu. No has pogut contestar-me si relaciones lo del sopar en el canvi del ple. Entenc que no és així, que ho has comentat perquè... És una bona realitat. Expliquem-nos... En relaciones, sí o no? Expliquem vostè el motiu. No, ja l'ha dit, va ser esta la tercera vegada que ho dic. Ho van canviar perquè tradicionalment en Castelló en campanya electoral no es fa. I te torno a preguntar, ¿ho relaciones sí o no? Perquè si dius, no ho relaciones, jo ni que expliqui més. Ja li he contestat. Ja li he contestat que sí, la casualitat.
L'explico a vostè, que és el que El pensament, vaig a fer una cirurgia d'explicació. El pensament màgic és aquell que relaciona dos fets que no tenen res a veure. Es dona en el pensament supersticiós, en el que diu, si jo tinc uns calzoncillos de la sort, en els que vale. O en el pensament religiós, si jo faig la resar, me cura el càncer. O en el deliri i les paranoies. ¿Vale? En tot cas, la segona acusació, ja que no t'atrevixes a dir tus relacions que tenen a veure, la explicació. No, però si ja m'ho has dit. Si tu vols, si tu em dius que relaciones els dos casos, dius, sí, o relaciones, has llevat el ple de l'edifici, jo te ho expliqué, si no, no cal. Bé, i si em dona un tema d'intervenció, jo li demanaria que... Li he fet una pregunta, pots respondre sí o no? Ja està ahí. Jo he de respondre el que vostè diu. Vale. La segona qüestió va recuperar a este govern una il·legalitat, sí, a la persona que sap més que nosaltres, si vols que ho preguntem. Sí, però si abans podria demanar un tome de paraula. I després, quan te responem, tens tot el toc de Jo... paraula. Va, d'acord. Casualment, tenia un informe que no us puc modificar, perquè estava aquí les muestras en el nou estat, i esta vegada no hi podia restablecer. Però sí que, si voleu, que ho he vist literalment, i Maria Fosa, que està interventora de la comunicació global, en relació a les que presentat per Pasqual Sant Consent, que si el municipal compromís per Castelló Rugat en data 4 de juliol de 2016, amb textos 30.994, amb el segon primer. Escrit adreçat a aquesta secretaria, sol·licita que es servei i l'escriu literalment. No es torna a complir la periodicitat dels plens establerta en l'acord plenari en cas de possibilitat real per a la realització del ple, aquesta és la seva comunitat hospital de regidors i regidors. Segon, la delimitació de les funcions reservades a funcionaris amb habilitació de caràcter estatal venen determinades al Real Decret 74 de 15 de setembre de 1987, per qual es regula el règim jurídic dels funcionaris d'administració local amb habilitació de caràcter funcional, establint l'article 1.1, que són funcions públiques necessàries en totes les corporacions locals, la de secretaria, comprensiva de la fe pública i desplegament legal preceptiu, i el control i la fiscalització interna de la gestió econòmica, financera i pressupostària i la comptabilitat, tesoreria i recaptació. Els articles 2, 3 i 4 completen les competències que comprenen tant la funció de fe pública com la de desplegament legal preceptiu i les de control i fiscalització interna de la gestió econòmica. Entre totes les funcions atribuïdes per aquesta norma no es troben les de convocatòria dels òrgans col·legiats municipals i la de poder evitar resolució referent a aquestes convocatòries. Tercer, l'article 124.4c de la llei 7/1985, reguladora de bases de règim local, i el 80 del punt 1 del Reial Decret 2668 de 28 de novembre de 1986, per qual s'aprova el reglament d'organització i funcionament del règim jurídic de les entitats locals, atorga la competència per a totes les sessions del ple, per a la convocatòria a totes les sessions del ple a l'alcalde. Quart, la llei de bases de règim local, en el seu article 46, estableix la periodicitat mínima amb la qual s'han de celebrar les sessions ordinàries de l'Ajuntament de Funcionaments en funció de la seva aprovació. Determinant el reglament d'organització i funcionament del règim jurídic de les entitats locals aplicable quan la corporació no hagi efectuat regulació pròpia a través del reglament orgànic, fixa el moment en què s'ha de prendre acord sobre la data de celebració de les sessions ordinàries i aquest serà de conformitat amb allò establert als articles 108 i 78, el de la sessió extraordinària que haurà de convocar-se en els 30 dies següents al de la sessió constitutiva de la corporació. En allò referent als aplaçaments de les sessions ordinàries determinades per acord plenari, cal assenyalar que no hi ha previsió legal al respecte, tot i que sí algun pronunciament judicial com la sentència del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears del 13 de desembre de 2002, la qual admet que celebre el dia diferent del prefixat amb caràcter d'ordinària sempre que respecti la periodicitat marcada per la llei 7 de 1985, entenent que el caràcter d'ordinari li dona fonamentalment el respectar la periodicitat i no tant la data concreta en què se celebri. Bé, antes, la publicitat de l'aspecte legal, una vez, dos veus, Nosaltres no demanem res de l'altre món. Nosaltres demanem una resolució que diu que hi ha impossibilitat per a realitzar el ple
Preguntem quina impossibilitat és i ens diuen que hi ha campanya electoral. Això no és una impossibilitat. A més, ho han consultat el catedràtic de dret administratiu, un diputat a les Corts, un advocat i assessor de la Diputació. Entonces, sí. Bueno, nosaltres tenim el nostre dret de preguntar a qui nosaltres considerem. Entonces, això no és una impossibilitat real de dir que no hi ha impossibilitat per arbitrar un ple. Entonces, nosaltres el que demanem és que la pròxima vegada que hi hagi una impossibilitat que es diguin quina impossibilitat és, que diuen que hi ha impossibilitat i no ens diuen quina és. Que menys que dir quina és la pròpia resolució. Això és el que demanem en la queixa. No demanem res de l'altre món. Això és tot. Sí. Doncs, vaig a l'oportunitat. A veure, jo no vull ni acusar ni res. Anem a veure. Jo, personalment, jo sabia que no anava a fer el ple, perquè sí que és de que tradicionalment mai en Castelló, manant el PP, manant el PSOE, manant qui fora, sabien que les plenes. Jo soc partidari de que dins de campanya electoral, si no hi ha cap punt que siga important o siga urgent per als veïns i veïnes, perdona, també estic parlant de tu. Gràcies. A veure, jo penso que si no hi ha res urgent i penso que l'únic punt que si no més urgent era el que avui tinguem en el ple de l'LGTB, que li van donar viabilitat perquè ens van posar en contacte i van donar de no canviar. ¿Vale? O sea, que hasta ahí l'únic punt que tenia pressa possible per passar-se per el ple era ese, però van donar viabilitat. Jo també sabia que el senyor alcalde per la potestat, si vol, canviar el ple, entonces verdaderament no tenia ningú problema a canviar el ple. Sí que és veritat que me vaig a parlar de Maria i dir, Maria, hi ha algun punt que causa algun problema si ho retrasem o això? Em va dir que no vaig tindre ningú problema. Sí que és veritat que potser les formes, pues, a l'altre sí que és el millor que m'ho reunim antes, que és una reunió entre els tres partits, perquè aquí ja hem a canviar el ple i ja està, però jo no veig més problema. Sí que és veritat que m'avergonyisc un poc, entre cometes, que veure, el poble de Castelló té que eixir en premsa per coses com aquestes. Perquè m'estime més que eixa en premsa perquè anem a fer una activitat deportiva, una activitat cultural, siga el que siga, el mateix del partit és exactament igual. Jo veure que estem 3 dies en premsa, pues, què vols que ho digui? No ho veig tan grave. Penso que l'únic punt que portàveu al ple era la LGTB, li va trobar viabilitat i a veure, ja que no ho ha dit Antonio, ho dic jo, sí que és de veres que jo també veig que si el ple no era a les 8 i teníem que parar a les 10, així no anem a estar a 3 hores. Jo no li dic d'això. Ara, sí que és de veres que les formes es poden millorar. Sí. Les formes es poden millorar, però jo no li dic cap problema. És més, jo penso que dins de campanya electoral, si no n'hi ha res precís, és millor editar plenaris, perquè poden hi haver algunes discrepàncies, perquè no estic més caldejar, i el ple pot anar-se a un altre punt que troben una tonteria en cas que no siga necessari. Molt bé, passem, si no hi ha ninguna cosa més, passem al següent. El que vull. Jo voldria que vostè retirara l'afirmació que ha dit que jo he insultat. Que reflexione i que ho retiri. Disculpa'm, però... Jo no sé en quin moment he insultat, i després m'ho vol explicar. Jo no dic que no t'he insultat en este ple. Jo dic que sí, no és la llibertat de difamar i insultar-me, perquè que sí, jo sé. Has dit que jo... Sí, tu m'has insultat. No vull, però tu m'has insultat a mi. Directament vull dir, tu, mi. Insultat? Sí. Però si el dono de llibertat no cal que me parli de vostè. Tranquil·lament, no parli ja. Molt bé, passem al següent punt. Donar compte de l'aprovació de la liquidació del pressupost ordinari de l'any 2015. El dimecres passat vam tindre la comissió de comptes on van ser informats tots els membres d'ella i el resultat final és aprovar la liquidació del pressupost municipal de l'exercici 2015 en els termes que consten en l'expedient i de conformitat amb el que s'exposa en els informes de la Secretaria General i de la Intervenció Municipal. Les dades més significatives són resultat pressupostari
pressupostari, 391.267 en 18 euros, romanent de tresoreria, el romanent total és 1.087.244 en 89, hi hagué un saldo del tot cobrament de 743.026 en 35 i un finançament afectat de 117.396 euros en 76 cèntims, queda un remanent final per a gastos generals de 226.821 en 78. Donem compte de la resolució de l'Ajuntament del Ple i a la Junta de Govern local i remetrarem la còpia d'aquesta liquidació a la Generalitat Valenciana i al Ministeri d'Hisenda i d'Administracions Públiques. Alguna cosa a dir? Aquest punt? No? Sí? Este és donar compte. El segon punt és la ratificació de l'acord adoptat per la Junta de Govern local de cessió del terreny adequat a la distribució elèctrica per a la instal·lació d'un centre de transformació d'energia elèctrica. Per centrar-nos i veure-la en el molí he instal·lat una central en l'Alta Gran. En l'Alta Gran tenen una instal·lació elèctrica i el que demana és la cessió del sol on està construïda. I la proposta de l'Ajuntament és aprovar-ho per a que no anem a fer-hi l'àpid. Molt bé. Algun comentari en aquest punt? Passem a votar? Vots a favor? Per unanimitat? S'aprova aquest punt. Després tenim l'expedient de resolució del PAI 4 Eixample del Molí. En un ple anterior ja vam explicar que la situació en la que es troba el PAI del Molí és delicada, l'empresa urbanitzadora no s'ha fet càrrec de les seves responsabilitats i per tant ja vam iniciar l'expedient. El primer pas d'aquest expedient és aquesta resolució en la que li presentem la queixa a Promocions Pla de Molí de que ha incomplit de manera greu els seus compromisos i els deures imposats en el conveni de programació i a la inactivitat injustificada durant un termini de més de 6 mesos consecutius. Aquesta resolució, si avui l'aprovem, el que comportarà és la incautació de les garanties dels avals del Pla de Molí, la imposició de penalitzacions i la indemnització de perjudicis irrogats a l'administració. Aleshores, notificarem a l'urbanitzador que ell pugui fer les seues esmenes i es publicarà al Diari Oficial de la Comunitat Valenciana. Sol·licitarem al mateix temps dictamen al Consell Jurídic de la Comunitat. Bé, alguna cosa a comentar en aquest punt? No? Bueno, com ja vaig dir l'última volta, vaig demanar un informe tècnic que ens diguera que en l'aval que teníem suficients diners per tancar el clau. Sé que just el tècnic està fora, no ha pogut donar un informe, però sí que antes de passar endavant aquest punt m'agradaria que fos una mica un compromís de que sí que n'hi haurà suficient. Però suposo que vos parlat en el tècnic i d'això suposo que el tècnic m'ha fet un informe a mi la paraula... Sí, el que ja ens va informar el tècnic i sense tindre els números tancats, el que sí que ens va informar per a cometre aquelles actuacions que en aquest moment estan paralitzant el desenvolupament del PAI sí que és suficient. Per acabar tota l'organització encara està per valorar i possiblement no, però esperem no arribar a aquest punt. Aquestes accions les permetrà que es pugui invertir en el polígon i poder-lo fer viable. En tot cas, sí que cal recordar que si en algun moment el Pla de Molí complir les seves obligacions, la categoria de centre urbanitzador i podrà acabar perfectament el polígon. De totes formes, el compromís i la política el passarem a tots els grups polítics. Passem al... sí, escolteu. Vots a favor d'iniciar aquesta resolució? Per unanimitat? El segon punt és el conveni de la Diputació de València per a la millora de l'accessibilitat del portal corporatiu. La Diputació de València el que planteja és un programa a través d'una empresa en la que ells s'han conveniat, pel qual les webs dels pobles són accessibles a gent amb entrebancs, amb dificultats visuals, amb dificultats auditives,
per a que puguen accedir a totes les nostres webs. És un conveni que ha fet Diputació en una empresa i el que ara ens diu Diputació és que ens afegim per a que puguem treballar sobre la nostra web. L'única obligatorietat que té l'Ajuntament en aquest cas és la subscripció anual a aquesta empresa, que ja li la paguem a una anterior, entonces no hi ha cap canvi, ells assumeixen la transformació de la nostra web. Bé, algun comentari al respecte? Des de Compromís pensem que tot el món ha de tindre accés a una cosa tan important com una web del poble i es pareix un conveni encertat, una bona mesura i que la votarem a favor. Molt bé, aleshores passem a la votació. Vots a favor? Per unanimitat, s'aprova aquest punt. El següent punt és una iniciativa europea, és l'adhesió de l'Ajuntament de Castella de Rugat, s'anomena Pacte de les Alcaldies pel Clima i l'Energia, i és una iniciativa per la qual ens demanen els municipis que ens comprometem d'ací a 2030 a reduir la producció de CO2, les emissions contaminants. És una bona iniciativa, l'ambient i la sensibilitat ecològica és una cosa molt important i nosaltres Castelló ens volem adherir a aquesta iniciativa. Què és el que ens comprometem a aplicar mesures com la llum, l'utilització de combustibles biosaludables i cada 2 anys remetre a Europa totes les accions que haurem pres. En concret, el punt del dia el que proposa el següent acord, adhesió del municipi de Castelló de Rugat al Pacte de l'Alcaldes per al Clima i l'Energia com per la Unió Europea i facultar-me a mi per representar l'Ajuntament en la firma d'aquest pacte i en qualsevol altra actuació que requerisca la seva execució. Una pregunta, qüestió? Nosaltres votarem a favor d'esta adhesió perquè totes les propostes que van encaminades a la protecció del medi ambient, des de Compromís les valorem positivament, perquè el medi ambient està greument perjudicat i a més estem hipotecant el nostre futur i el de les nostres generacions futures. Per tot això, i com ja dic, votarem a favor i ens agradaria que aquest posicionament no fos únicament simbòlic, sinó que començàrem a prendre consciència i començàrem a actuar tots i tots des de tots els àmbits i també des de l'Ajuntament per a canviar el model productiu cap a un model sostenible. Molt bé, passem a votar aquest punt. Vots a favor? Per unanimitat, s'aprova aquest punt. Molt bé, el següent punt és la moció per impulsar un perfil lingüístic en les entitats locals. Aquesta és una moció que ens arriba des de la Federació de Municipis i el que pretén és impulsar a les diferents administracions que es tinguin en compte el perfil lingüístic a l'hora d'accedir a un lloc de treball en les administracions. Concretament, el que acordem, si aprovem aquesta moció, és demanar al govern valencià que impulsi el coneixement i l'ús del valencià en totes les administracions públiques, especialment en les entitats locals. El segon punt, per tal de garantir aquests drets lingüístics de la ciutadania en les entitats locals, ha d'impulsar-se la incorporació del perfil lingüístic com a requisit substancial que tenen tales característiques del lloc de treball. No és igual treballar sols cara al públic que tindre que redactar algun tipus d'escrit, el perfil lingüístic és diferent. Com a requisit substancial que tenen tales característiques de cada lloc, com s'ha dit, garantisca els drets lingüístics del veïnat i la vinculació jurídica del funcionari. Com a quart punt, els criteris per incorporar i exigir un perfil lingüístic determinat per a cada lloc de treball, corresponent als diferents nivells de competència lingüística de la junta qualificadora, són, com els que ja coneguem, nivell oral, nivell elemental, mitjà i superior. I el que proposem és assumir la proposta que en aquest sentit ha acordat tot el Consell de la Federació Valenciana de Municipis, així com el model d'informe sobre la incorporació del perfil lingüístic en relació als llocs de treball que ajunta aquesta moció i que s'ha fet no l'he trobat. Tocarem a la Federació perquè ho incorpore. Queda clar que el que pretén és defendre els drets dels valencians i valencianes que tenim un idioma propi i que des de les administracions locals hem de fer tot el possible per a que el veïnat pugui tindre el dret que se li atenga a la seva llengua.
¿Algún comentario al respecto? La llei estableix... Sí. La llei estableix que els funcionaris han de saber dirigir-se als administrats en qualsevol de les dues llengües oficials. Jo penso que això és important que ho sàpiguen, perquè ningú pot negar-se, ningú del funcionari pot negar-se a entendre el valencià o el castellà, que són les llengües oficials. D'esta forma, es desprende l'article número 35.d de la llei 30.1992, que diu que l'administrat té dret a utilitzar les llengües oficials en el territori de su comunitat autònoma. Per tant, el requisit lingüístic en les administracions es pareix una proposta acertada per a començar a dignificar la nostra llengua a tot el arreu del territori. Per descomptat, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta. Bueno, nosotros igual, como siempre sobre último es un poco repetirme, ¿no? Pero al igual que todo esto que siga millorar las instituciones públicas y menos datos que en poblacions com Castelló són valencianoparlants i que hem de tindre la possibilitat de poder aconseguir parlar en el nostre idioma i més en les entitats públiques. Tot el que siga per la protecció del valencià i per a impulsar la millora de les institucions públiques estem totalment d'acord. Molt bé. Passem a votar aquesta moció. Tots a favor? S'aprova per unanimitat. Molt bé. El següent punt és la moció presentada pel Grup Compromís sobre el diari públic lèsbic, llei transsexual i bisexual. El dia 28 de juny, com sabeu, vam celebrar l'orgull de la diversitat sexual, familiar i de gènere que ha fet Rugat amb la feta de la bandera de l'Arc de Sant Martí que simbolitza l'orgull LGTB. Per això, des de Compromís, volem donar les gràcies tant al Grup Popular com al Grup Socialista per haver col·laborat des del primer dia en la visibilització d'aquest col·lectiu per segon any consecutiu. Eixe dia, en 1969, es van produir diverses revoltes en Stonewall, Estats Units, per denunciar la criminalització a la que estaven sotmeses les persones lèsbiques, gais, transsexuals i bisexuals. Aquelles revoltes van suposar l'inici del moviment contemporani per la igualtat i la dignitat. El que ara és una festa i un dia de celebració, com és l'orgull gai, en aquell entonces van suposar unes importants revoltes. Per tot això, juntament amb el col·lectiu Lambda, portem al ple les següents propostes de la comunitat LGTB. Posar en marxa mesures per a promoure el respecte per la diversitat sexual i de gènere en l'àmbit educatiu, familiar i festiu. Instar al Ministeri de Sanitat a que retorni a la cartera de serveis bàsics el dret a l'accés de la reproducció assistida per a parelles de dones i de dones solteres. Instar al govern central per a demanar l'aprovació d'una llei integral trans. Donar suport a l'associacionisme LGTB a través de la realització conjunta d'accions de sensibilització, especialment en l'àmbit infantil i juvenil. I penjar a motiu del dia d'orgull LGTB, com ja vam fer, la bandera de l'Arc de Sant Martí al balcó de l'Ajuntament. Això és tot. Aquí ja hem presentat avui, o sigui, avui compromet ja l'ha presentat una moció, en el seu dia ja estem conformes, avui estem conformes, tot el que sigui per la igualtat i la dignitat de les persones, siga quin siga el sexe, siga quin siga el sexe, la raça, qualsevol cosa, a dia d'avui, en els anys que estem, ja no tenen que haver cap barrera, tenim que saber que la llibertat és el més bonic que tenen les persones, no? I tot el que siga per llevar estereotips i barreres, com fa aquesta moció, que el que busca és la igualtat entre la gent LGTB i més, mostraré totalment. Molt bé, agrair l'esforç que fa el Grup Compromís ja l'any passat i este per impulsar aquestes propostes. I passem a votar. Vots a favor? Per unanimitat s'aprova aquesta moció. Punt 11, moció de la diputada delegada de l'assessorament municipal, l'assistència de consell de judicis i plans d'ocupació sobre el règim de cotització dels professionals als serveis del municipi. Aquest punt és un poc difícil d'entendre perquè és molt de la manera de treballar que els ajuntaments. Com la majoria de vosaltres sabeu, hi ha una sèrie de tècnics que venen unes hores als ajuntaments, el que coneguem com a aparellador, l'arquitecte tècnic, l'enginyer industrial. Aquests treballadors són autònoms que tenen un conveni de diputació, que és el que paga la part de les despeses que generen,
I en funcionat de Xina, pues, que puc recordar desde prácticamente el principio de la democracia, así en el País Valencià. Què és el que passa? Des del Ministeri de Treball, des d'Inspecció de Treball, han presentat una queixa a tots els municipis i està fent inspeccions en aquest sentit, dient que aquestes persones deurien estar contractades per l'Ajuntament. La diputada Concha García Ferrer, des de la Diputació, el que planteja és que això faria que els municipis xicotets com Castelló tinguin que assumir un cost que sobrepassaria les capacitats que tenim i a més entraria en contradicció en una cosa que ens diu Hisenda de que no podem contractar més gent. I d'alguna manera, si fem cas al Ministeri de Treball, així Hisenda ens denunciaria i si fem cas a Hisenda, el Ministeri de Treball està denunciant. En aquesta contradicció presenta la moció la diputada Concha García i ens anima a tots els municipis que recolzem aquesta proposta que jo veig molt sensata. No té sentit canviar un sistema que està funcionant i que en la majoria de sentències judicials diu que és correcte. I bé, tampoc vull pegar-vos la murga tota l'explicació, però la naturalesa de la moció que s'ha entès. ¿Algún comentario? Nosaltres pensem que la Diputació està per prestar servei als xicotets pobres i treballar per la igualtat entre tots els pobres. I ens pare que si s'elimina la firma de la col·laboració i els convenis amb els col·legis professionals per a prestar serveis, els xicotets ajuntament no podran fer-se càrrec dels costos que suposaria tenir un ampli personal funcionariat. Per això nosaltres, pel benestar dels nostres veïns i veïnes, votarem per supost a favor d'aquesta moció. Estic totalment d'acord amb els grups polítics, és totalment lògic de pujar els costos a les administracions xicotetes com pot ser l'Ajuntament de Castelló, que ens suposaria el més segur que crec que 2 jornals més. A dia d'avui ja no estem per tirar massa d'això, és lògic, sempre s'ha funcionat així, s'ha funcionat bé, és de que la Diputació ha tingut bon ús, han fet una bona exposició dels motius i penso que és una cosa lògica i sensata votar a favor. Bé, vaig a favor. Ens adherim a la moció presentada des de Diputació. Següent punt són les preguntes. Abans del punt abans d'aquest punt fem la proposta que de manera urgent fiquem el nomenament de substituts per a la moció de comptes a causa d'una sèrie de problemes de l'última comissió i aleshores el que proposem és en el ple d'avui presentar el nomenament i els substituts. Maria Mira, com dient, algo firmat. Primer votem que és urgent i un problema. Tots a favor de l'urgència? Per unanimitat s'inclou el punt i ara el punt que he explicat la proposta des del grup Compromís ens va fer arribar l'actual nomenat és Pasqual Sant Juan i ha afegit com a substitut a Dani Soler. En el cas del grup Popular són Dani i Perol i Carlos i la proposta és per substituts Anna i Amàlia. En el cas del grup socialista a mi no poden substituir-me però jo tinc que anar sí o sí el substitut de Magdalena seria Héctor. Això és per a del Partit Popular. La institució és indistinta o és indistinta? Molt bé. Passem a aprovar aquesta proposta. Vots a favor? Per unanimitat s'aprova. I ara passem al punt de pregs i preguntes. ¿Puedo hacer una pregunta? No, digo una cosa. ¿Vas a hacer una pregunta o un No, preg? ¿es de Sí. Avui hem fet l'últim consell escolar. Hem fet l'últim consell escolar de l'institut i des d'allà he demanat i que a cada
32 hem portat la revista Pebrella. La revista Pebrella, que és la que publica en l'escola, en l'institut. No sé què passa, no crec. No t'has encara lo que ha dado. I res, ara guardareu cada un de també. ¿Vale? I volia també fer una pregunta. Bueno, com sabeu tots, ara ja fa unes setmanes estem en tot el poble, és una cosa que vaig als pressupostos, que vam parlar entre els tres grups, que és el del Castelló Participa, que tothom no ho coneix, no? Que ha participat ja en la primera fase de molta gent, hi ha moltíssimes propostes, i quan es va celebrar jo crec que era un procés perquè la gent del poble siga la protagonista i la que fet decidim entre tots i totes quines siguin les propostes necessàries. Sí. Siguin les propostes a votar i això. Entre 20.000 euros de pressupost i van dir, quan ho va explicar tot el moment en el que van fer així, en aquests 20.000 euros les propostes s'analitzaran per als tècnics, entonces totes les propostes que entren no podran ser després votades perquè ells faran una tria de si són acceptables o no i donarem motius i respostes explicant a tot aquell que va fer la proposta i dir perquè sí o per no. Entonces yo quedant tot això clar, i em faig ara una pregunta a títol personal. És que em va sorprendre aquesta setmana, ho dic personalment, no és cap motiu d'ofendre ni una pregunta que si me la podeu explicar, Pasqual, que quina era la finalitat del vídeo que heu fet o fotos del fet, saps quina, no? Que esteu amb les propostes, no sé per què en les papeletes era perquè és un projecte anònim, de participar. Ningú ha ficat el seu nom i era per saber quina finalitat teníeu amb aquestes fotos. No sé. Sí? ¿Sí se sent? Sí? Sí? Bueno, yo vaig poder participar perquè estava en València, no m'han deixat participar, vaig anar a la proposta i vaig anar a portar a l'Ajuntament i sobre estar en el telèfon a mi no m'ha deixat participar, però bueno, ma mare va canviar l'edat i el sexe i ja, vull dir, d'aquesta manera poder participar. Cadascú és lliure de fer pública la seva proposta, no? O és el cas que siga... Pues aleshores nosaltres com a veïns, jo com a veí vaig fer una proposta i ha fet a pública la meva proposta, tan senzill com això. Pasqual va fer la seva proposta i era la seva, Àngela va fer la seva i cadascú de Compromís va fer la seva proposta com a veïns del poble, van votar i ja està. Simplement, sols hem dit quines són les nostres propostes. I ara la meva pregunta és, present igualment, no? Sí. És a dir, no estic tranquil, no? Sí, jo també, jo estic molt tranquil. La meva deixa una mica, a veure, si ho haurem fet des del partit des que estem en el govern, no, deixa parar. Des que estem en el govern haurem fet el mateix i així, i la nostra proposta. El Partit Popular, jo crec, en contra de ser protagonista de la gent, crec que haver sigut protagonista per vegada, els que estem a Ciutat, que tinguem més facilitat per estar en el grup això, de publicar-se, i haver sigut altra vegada una gara d'eleccions, jo crec que intentem, és el meu pensament, que crec que era un projecte molt anònim i molt participatiu de les persones i això em va sorprendre. Sorprèn, però cadascú vull ser. Pasqual no va fer la proposta com a Compromís, la va fer com a Pasqual, jo la vaig fer com a Damián, i cadascú tenia la seva, no va fer el partit... Clar, si no l'haurem fet tota mateixa. Però bueno, si la politització de tot és una proposta personal, igual que la d'ell és una proposta personal, i en cap moment, pues mira, però ho heu pensat en el grup. pues mira, pues sí, ho he sentit. Jo veig totalment com ha dit. En el moment que tot... Està guardant un poc estona perquè si no és un guirigall. Si vos sembla, Dani, que no havia dit tot, No, m'han interrompit en tot. No pateixis. A veure, la meva opinió personal, la del Partit Popular és la mateixa. Nosaltres creiem que s'ha fet un vídeo promocional del PP, perquè entre cometes pareix que ho ha... No sé molt, però entre cometes pareix que ho hagi fet Compromís, ho hagi tirat avant, perquè és una cosa de l'Ajuntament, també l'Ajuntament no és el Partit Socialista, també l'Ajuntament són les tres agrupacions polítiques del poble. No? Entonces, sí, per això, en les quartilles no hi ha Partit Socialista. Per això sí que em pareix un poc, pues, no crec que sigui la manera
de fer política de les coses que siguin de l'Ajuntament. Les coses de l'Ajuntament, les de l'Ajuntament se les podien promocionar, igual com el Partit Popular promociona coses de l'Ajuntament directament, així de fer, com imatges, captures, coses així directament, que sigui del màrqueting de l'Ajuntament perquè vegi que realment sí que el Partit Popular ha estat apoyant la participació ciutadana, sí que ho van votar a favor i tot, però realment està eixint des de l'Ajuntament i crec, i d'ací anem a veure, és un èxit el que estem tinguent, és la primera volta, però d'ací convida el poble a que participi més. Jo crec que n'hi ha 74, van ser 74 persones, però m'havia agradat veure més participació, no sé si és per millor una novetat de la millor manera o no, però sí que és de veres que hem d'intentar no polititzar per lo menos que ve l'actuació de la Una coseta, és que a part del que ha dit Ricardo i Dani, és que a part els tècnics encara no s'han pronunciat. També és una manera, crec jo, de pressionar els tècnics, perquè els tècnics poden dir, hòstia, ara t'he de veure aquesta proposta per problemes econòmics, perquè no diàleg, perquè això, per l'altre, jo així inclús, o a veure que havia entès si ho hauré després de treure les propostes. Però abans, si encara no se sap si estan acceptades, i vosaltres tingueu la facilitat de, en el Facebook, en el WhatsApp, així l'altre, treure. Hi ha gent que pot fer una proposta i el preix un cop per respecte en tota la il·lusió de que hagi ciutadans i ho voten. I vosaltres ho prendeu ahir i tingueu més facilitat perquè vos voten les propostes perquè tingueu més visió que una persona major que va i prenda la seva proposta. És la meva opinió i és la de molta gent. Sí, molta gent. Bueno, pues si es que la de Pascual es diferente a la meva i la de... això no es tracta de proposar, no? Vull dir, si cada escoge la seva proposta l'han feta pública, doncs mira, si vosaltres no voleu entendre... Por repartir la libreta. Ricardo, anem aguantant un poc. Bé, expressades totes les postures, aclarir alguna de aquí pregunta més? El grup popular? Sí. Nosaltres ens agradaria saber per a quan tindrem l'apertura del carrer de les escoles. Has vist? Del carrer de les escoles, de quin punt estem i quan consiguen per poder acabar l'obra i poder donar viabilitat. Hi ha dos obres al estat espanyol que nos acabem mal, que és la Sagrada Família i la urbanització de la Plana. Estem en un procés en el qual en maig, si no recordo bé, m'ajudarem al director de l'obra per veure en quin punt estàvem, perquè s'allargava molt i n'hi ha hagut una sèrie de modificacions de la normativa a nivell elèctric i entonces s'han d'adequar a aquesta nova normativa que va eixir este mateix any. Aleshores, primer tenen que adaptar-se a fer una inspecció que s'han adaptat i no vaig a arriscar-me a dir una data concreta perquè francament m'agradaria dir perquè ho desconec. Sí que és cert que estem fent un seguiment sobre aquest tema perquè s'allarga molt i anirem informant-nos al respecte. Alguna qüestió de pregunta dels membres? Me recorda Maria en tota la raó del món que un dels aspectes és el punt que vota avui de la sessió de terreny per a la instal·lació elèctrica. Per anar avançant en aquests punts. Alguna pregunta, qüestió? M'ho repartixes els llibres de Xina, no passes per davant? Molt bé, i ara el ple, com sabeu, oficialment ha acabat. Maria ja ha escrit fin en l'acte i convidar a totes les persones del poble que tenen tots els plens, que a part que no dialoguen tots els plens i deixa la veu al poble, que faig la qualsevol pregunta que tinga, dubtes. Jesús, yo voy a hacerle una pregunta a Héctor. Vale. Vale, pues. ¿Tú estás diciendo que els tècnics decidiran arreglar el que veien en el Facebook? No, jo estic que pot ser que senten pressionats.
Perquè No, que li dic, perquè És una tonteria. si jo aquesta proposta darrere, ja Ja tindria que si tens ridícul, no damunt de mi, puc fer-ho. que sí, perquè això compromís ja ho han de darrere. Héctor, Vale, vosaltres les coses també, que hauríem de fer una setmana, si venen els tècnics, hauríem de deixar possible pressió. això no és ninguna pressió, Héctor. Si hagués sigut tot igual, la mateixa proposta. El pot agradar o no, que estigui més bé o més mal, però que sigui això una pressió per un tècnic. Explicar. Més preguntes, qüestions. Seguim les 8:53, donant vostè a sopar, resulta que tinguem un sopar a les 9:30, pues hay un sopar de la festa del sport que podem anar, i donem per finalitat, moltes gràcies.